està. A veure, ara anem aquí. Una altra vegada. Sempre, sempre. Què faig? Iniciar, no? Sí. Anem a jugar al... Vas a jugar. Un joc on hi ha pocs zombis. Survival. Que mai passem del nou primer, així que... En fi. Que no farem res, vamos. Bueno. Sí, sabria amagar-me a l'armari. Ja s'ha sentit el monstre, saps? Obre l'armari primer de tot. Ha patat l'altre. Vols obrir l'armari? Ja l'he obert. Sí, una porta. No hi ha res. Ojo que et sentirà. Que no em sentirava. Oh! Vine aquí. Molt bé. Que s'ha patat la cosa. Corre ràpid. Dwight! Ràpid! L'ha patat ja, Dwight! Ho he passat molt malament, calla. Que ho he passat molt malament, en sèrio. No, però fica't més a la dreta. Oh, my ojo. Ui. No. Va, què? Pues està aquí. A veure, en què quedem? Oh, no m'ha vist! Ulla, des de dintre. Què faig? Dwight! Res, no pots fer res, no pots sortir a córrer. Dwight! Què fa? Dwight! No diguis Dwight, no pots fer res. No, sí, puc sortir corrents i llavors... Sí. Olé, no, aquest ratolí, l'estàs fent servir molt bé. Adéu, hòstia. Hòstia. Dwight! Sí, però tu saps que tens el farol allà dins. Que no sabia. Olo. Deixa'm respirar un rato aquí. Oh, no! Ràpid! I això ho veieu, nois? Es tracta d'amagar-se armaris. No. Estic tremolant. Lo bo és que quina porta haurà patat? La que tens més a prop o l'altra? Ai, mare meva, quina por. I a sobre no podia córrer i se m'anava el ratolí cap a dalt. Ai. Jolines, m'ho passo molt malament, vale? A veure. Ai, se sent respirar el monstre. I jo vull agafar el llesquero i no puc. Ja està, ja estic feliç. Ja puc anar, és broma. Dwight està respirant. Enfronta't al monstre. S'està menjant un llibre. Deixa els meus llibres en pau. És la meva biblioteca, senyor Bas. Senyor què? Bueno, Bas. No, jo sóc el Bas. I am a Bas. Bueno, va, què? Senyor Sir, monstre. Estàs fatal, Ai, que l'he obert de cop! Quin susto, per favor. Ai, Dwight, no puc sortir, perquè està aquí roncant. Ja. És que no em puc escapar, Dwight. Què fas? Tindràs que sortir. Esperem que se'n vagi, no? Sí, hombre. Damos un aplauso y dejamos que se vaya. Sí, fins demà. Surt, hombre, con dos cojones. Surt tu, vols jugar tu? A veure, Carla, tens que fer alguna cosa, va. Cony, no podem estar tot el joc tancats en un armari. No, però... Ai, Carla. Però, aquí xup. Ai, que està roncant aquí a l'habitació, sisplau. Bueno, va, surto, vale, va, no em donis la bronca, va. Serà així?
Però tanca bé, Calla, que ja no t'ha vist. S'ha oblidat de mi. Ai! Que no... T'he dit, No! que està tancant la porta. Que t'ho he dit, ja t'he dit, no surtis encara, no surtis, espera't a que et marxi. Escolta. No fa cas. Va, ja pots, que ja ha patat l'altra porta. Vols jugar tu un rato? Que no, juga tu, si Va, toca tu. sisplau. Que no vull jugar. És que aquest en veritat és una merda, és que no tens escapatòria. Ai... Ai, un ratolí! Calla, hombre! Rates escaroses! Va. És que està aquí, Dwight, el monstre. Doncs... Però no tens que sortir així, Com corrents? No, així, i ara... No, ni se t'ocorreixi fer res, Ara? No pots fer això, Carla, va, hòstia. No vull jugar. Però... No, per què no? Que no pot passar per aquí. Ara està jugant el Dwight, pels que voleu saber, Oi, Dwight? Vinga, valent, va, fes el que vulguis. A veure, quina porta? Hola? Està patant alguna d'allà. Amaga't aquí darrere. Mare meva. El veus? Sí, però si el mires molta estona més... Ja està, s'està marejant, Agafa... vigila perquè aquí n'hi ha un altre. O és el mateix? Ah, no. Ai, però molt rata. Ojo. És que no sé si està venint. Sí, no sé, però mira com estàs. S'està marejant ja, hombre. Hombre, ja. És que no hi ha escapatori, no es pot sortir d'aquí. És ràbia, això. Bueno, va, vés-te'n. Vull dir, vés-te'n cap al passillo, No pensis que vull que te'n vagis ja pel joc. Ai, on vas? Però tu estàs bé, Fuck you! La primera, però què és això? Molt bé, com en som, tio. Bloca els programes, aquesta.